D'aquest segon any que fem aquest concurs de redacció en català. Bona tarda a tots. Acte del segon concurs de redacció per a joves, Joan Puig i Ferreter, adreçat als centres, als instituts i escoles de secundària del Baix Camp i el Priorat. Va emetre el següent veredicte. Pel que fa a la categoria A, el primer premi correspondria a Enric Aragonès Jové de l'Escola Puigcerver de Reus, en un ordinador i una estada en un alberg de la Generalitat. Continuant, el segon premi d'aquesta categoria A, que és el que correspon a la primera franja d'edat, correspondria a Sílvia Mort Fort de l'Institut d'Educació Secundària Baix Camp de Reus. Bé, el premi de la Sílvia consisteix en un CD, una estada en un alberg de la Generalitat i unes ulleres. Premi a Gerard Virgili Marcó de l'Institut d'Educació Secundària Joan Guinjoan de Riudoms. El quart premi correspondria a Clara Ortiz Gomis de l'Institut d'Educació Secundària Salvador Vilaseca de Reus. Cinquè premi a Irene Caballero García, també de l'Institut d'Educació Secundària Salvador Vilaseca de la ciutat de Reus. Bé, el jurat en aquesta categoria A afegeix que, vista la qualitat de les redaccions presentades, s'acorda de concedir els següents accèssits. El primer correspondria a Laura Hernández Asens, de l'Institut d'Educació Secundària, també Joan Guinjoan de Riudoms. Núria Oliveres Montero de Novoa, de l'Institut d'Educació Secundària Salvador Vilaseca de Reus. La següent correspondria a Maria del Mar Robles Massip, de l'IES Priorat de Falset. El següent correspondria d'accèssit a Pau Benat Guitar, de l'IES Gabriel Ferreter de Reus. El següent correspondria a Daniel Muñoz Esteban, del Col·legi Pare Manyanet de Reus. Bé, i per finalitzar els accèssits d'aquesta primera categoria, correspondria a Gerard Moreno Archilla, de l'IES Salvador Vilaseca de Reus. Passem a la segona categoria, de la franja d'edat alta. Seria el primer premi correspondria a Anna Mas Galvany, de l'IES Joan Guinjoan de Riudoms. Isaac Hueso Borràs, del Col·legi Pare Manyanet de Reus. Bé, tercer premi correspon a Josep Iglesias Grau, del Col·legi Sant Josep de Reus. El quart premi correspon a Francesc Fuster Forner, de l'IES Baix Camp de Reus. El cinquè premi correspon a Ainara Salazar Villacorta, de l'IES Berenguer d'Entença de Vandellós, Hospitalet de l'Infant. S'acorda de concedir els següents accèssits: Antoni Ballester Rodríguez, de l'IES Gabriel Ferreter de Reus. Aquesta categoria correspondria a Sònia Marín Albesa, de l'IES Salvador Vilaseca de Reus. Vallès Perpinyà, de l'IES Priorat de Falset. El següent correspondria a Adrià Soler Amenós, de l'IES Montsant de Cornudella de Montserrat. Montserrat Aparicio Andrés, de l'Escola Puigcerver de Reus. Bé, per finalitzar, el darrer accèssit correspondria a Júlia Perpinyà Rodríguez, de l'IES Domènec i Montaner de Reus. Ja està? Bé, aquí finalitzem el veredicte del jurat i l'entrega de premis. Ara us parlarà el coordinador territorial de la joventut, senyor Ferran Benat. Moltes gràcies a tothom, bona tarda. Simplement donar-vos les gràcies, com ha fet el Ferran, als participants,